El primer bany, un despertar al costat del pare o el moment de l'alletament. Moments del dia a dia que diverses famílies van immortalitzar i que ara han accedit a mostrar en públic. El CAP Can Borràs acull en el marc del Dia Internacional de les Dones l'exposició col·lectiva Criança la teva mirada, un conjunt d'imatges que formen part del projecte anomenat GenArt, Cardedeu es mobilitza pel gènere. L'exposició estava oberta a tothom qui volgués aportar fotografies relacionades amb la criança dels fills, algunes més originals que d'altres, però totes amb la tendresa pròpia d'aquesta etapa tan especial. L'exposició també ha aprofitat a agrair als avis i les àvies la seva col·laboració en la criança dels més petits de la família. Situada estratègicament a la sala d'espera del CAP, la mostra es podrà veure fins al proper 20 de març.